En aquest capítol veurem quina informació podem obtenir de la monitorització dels edificis. També ens qüestionarem com plantejar la monitorització per aconseguir reduir realment el consum de recursos. La informació és una eina fonamental per iniciar un procés d'estalvi. És un error aplicar receptes genèriques en els edificis per estalviar energia i aigua, perquè cada edifici és diferent i cada organització que utilitza un edifici també és diferent. La monitorització dels edificis permet obtenir informació molt valuosa per tal de poder iniciar aquest procés d'estalvi en el consum de recursos. En primer lloc, perquè al tenir informació cada 15 minuts sobre el funcionament de l'edifici ens permet optimitzar la seva gestió. Però també és interessant perquè si entenem la dinàmica de funcionament de l'edifici podrem plantejar propostes d'intervenció que seran molt més efectives. Avui en dia es poden monitoritzar molts aspectes dinàmics de l'edifici, com per exemple el consum d'electricitat, el consum de gas, el consum d'aigua, la temperatura, nivells d'humitat, cabal d'aigua calenta, concentració de CO2, nivells d'il·luminació o nombre de persones. Tota aquesta informació es pot utilitzar conjuntament amb dades meteorològiques i dades organitzatives per tal de fer una anàlisi més acurada de l'edifici i un seguiment al llarg del temps que asseguri que l'edifici s'està gestionant correctament. Davant de totes aquestes possibilitats hi ha dues reaccions que són típiques. La primera és decidir que la monitorització és un luxe que no ens podem permetre. Si l'edifici en qüestió té uns consums molt baixos, és possible que resulti difícil amortitzar la monitorització, però cal contemplar totes les possibilitats perquè en els últims temps han aparegut opcions que són força assequibles. La segona és just el contrari, decidir que ho volem monitoritzar tot o quasi tot perquè es vol que l'edifici sigui molt eficient. Si la decisió es pren sense haver fet un estudi previ, probablement s'acabin malgastant els diners, però hi ha casos que instal·lant un sistema de monitorització no s'estalvia energia, o sigui que la monitorització en si no és una garantia d'estalvi energètic. El primer que ens hem de plantejar és quines dades necessitem. Si monitoritzem un edifici és perquè tenim algun objectiu concret. Si és un edifici petit i senzillament volem saber a nivell general si s'està gestionant correctament, ens podem limitar a monitoritzar el consum global de l'edifici. D'aquesta manera veurem quin és el consum a la nit o durant el cap de setmana. Si tenim pressupost per més aparells, pot ser interessant monitoritzar cada planta de l'edifici o no, perquè potser això no té cap sentit i ens interessa més conèixer el consum de la sala de conferències o d'una màquina refredadora. Si la gestió de la climatització és important, potser ens aniria bé registrar dades de temperatura de l'edifici. Quina informació cal mostrar? Recordeu que un excés d'informació desinforma. Ens hem de plantejar quines dades seran útils a les persones que han de gestionar l'edifici. Si una persona, per exemple, ha de comprovar si s'han tancat els llums quan toca, probablement sigui un error mostrar-li dades que potser no pot entendre com l'energia reactiva o els harmònics. Si s'està un analitzador de xarxa elèctrica, ens pot oferir moltes dades diferents, però hem de pensar quines seran útils als gestors dels edificis i procurar mostrar només aquestes dades, les que siguin útils. Com farem arribar aquesta informació? Hi ha projectes de monitorització que han fracassat senzillament perquè era difícil accedir a la informació. Per exemple, una persona depenia d'una altra perquè li facilités les dades. Una tercera persona ni tan sols sabia que l'edifici estava monitoritzat i li hauria pogut ser útil, etc. O sigui que, per tant, cal plantejar quines persones han de rebre la informació i de quina manera. Si els gestors de l'edifici són molts usuaris, doncs potser la millor solució és mostrar l'evolució del consum i la temperatura en un monitor exposat al públic. Si la gestió tan sols depèn d'unes persones determinades, potser poden rebre informació al mòbil. Fins i tot la solució pot ser penjar un paper cada setmana en un lloc visible on els usuaris puguin comprovar si la seva acció d'apagar els llums i els ordinadors a les nits, per exemple, està tenint algun efecte sobre el consum final. Pot semblar una tonteria, però massa sovint hi ha projectes de monitorització que fallen perquè senzillament la gent no està rebent la informació. Com es comprovaran els estalvis? Un dels grans reptes de l'estalvi energètic és precisament valorar els estalvis. El consum d'un edifici ve donat per molts factors. Podem canviar una caldera i descobrir que el consum ha augmentat, i les causes poden ser moltes. Pot ser que la caldera no estigui funcionant bé, o que hagi fet més fred, o que l'edifici hagi funcionat més hores, o que els usuaris, al saber que hi havia una caldera més eficient,
hagin pujat més la temperatura, pensant que ja no suposava una despesa tan gran. En la majoria dels casos ens interessa recollir informació d'ús de l'edifici i de condicions climàtiques per poder valorar correctament quina és l'evolució del consum. Un cas d'èxit de la monitorització el podem trobar a la Universitat Politècnica de Catalunya. Durant l'última dècada s'han anat monitoritzant progressivament els consums de la majoria dels més de 100 edificis que pertanyen a la universitat. Inicialment els beneficis de la monitorització eren més aviat modestos, en molts casos inexistents, el que demostra que la monitorització, per si sola, no fa estalviar recursos. Les majors reduccions del consum es van obtenir després de fer campanyes de difusió i de capacitació de tècnics de manteniment per mostrar al personal de manteniment com funcionava la monitorització i com podien utilitzar aquesta informació per estalviar energia en els edificis. A partir d'aquí, els estalvis es van incrementar considerablement. Recordeu que a la base de dades de productes de l'Agenda de la Construcció Sostenible podeu trobar productes relacionats amb la monitorització d'edificis. Consulta els impactes ambientals amb el sistema DAP-C.